Pues les valoro molt positivament, primer perquè per primera vegada Convergència i Unió guanya les eleccions a Castellví, segon doncs, perquè ens han faltat uns 7 vots aproximadament per la majoria absoluta, però tot i així doncs, estem molt satisfets doncs, d'haver guanyat i d'estar formant equip de govern aquí a Castellví. Hi havia una senyal de tràfic que posava prohibit aparcar excepte la corporació, i aquest excepte la corporació l'he tret. És a dir, si no pot aparcar, la corporació tampoc hi ha d'aparcar. No? Bàsicament són 3. En el nostre programa electoral ja ho dèiem. Les persones, la gestió pròpiament de l'Ajuntament i la seguretat ciutadana. Llavors, en aquests 3 eixos bàsics doncs, es basarà la nostra acció, no? de govern en aquests propers 4 anys. Sobretot que comptarem amb la seva opinió. És a dir, la nostra idea és de preguntar molt a la gent sobre temes importants, de decisions importants del nostre municipi, això sobretot. I crec que també doncs, a nivell doncs, d'associacions volem doncs, que s'impliquin més en l'acció social del poble. I també amb la transparència de la gestió de l'Ajuntament. No? Serà un Ajuntament bastant més obert doncs, del que hi havia. No ho descartem. La veritat és que ens agradaria que hi fossin. Sempre doncs, hi ha diferències, però amb un bon tarannà i unes bones ganes de treballar pel municipi, doncs jo crec que podrien entrar els dos o qualsevol dels dos. Per exemple, aquí al casc creiem que després de 4 anys de no tenir piscina, doncs poder tenir una piscineta humil, senzilla i que la gent s'hi pugui accedir, doncs ja no per refrescar-se, sinó per fer relació social, no? doncs ens aniria molt bé. I després a Can Sunyer l'ideal seria ja solucionar el tema del clavegueram, per exemple. El que passa que sabem que aquesta legislatura serà molt difícil, però els carrers s'han d'arreglar, hi ha bastants temes importants. La primera actuació que hem fet és posar-li llums d'emergència al cotxe. Això hem tardat també, després de la senyal que et comentava abans, de treure, és una de les coses que també hem fet. Ja el cotxe de policia, de vigilants de policia, ja té llums d'emergència. I el que també plantegem és que, sobretot, que els horaris no siguin fixes de matí i tarda, sinó que també puguin treballar per la nit i que, evidentment, la gent no sàpiga quins horaris fan, no? Perquè si ho sap tothom, també ho saben els que tenen intenció de delinquir, no? No es preveu perquè no tenim pressupost per poder-ho fer. Amb aquests 3 vigilants hem de cobrir les necessitats que tinguem. També cal recordar que la competència a nivell de seguretat ciutadana és de Mossos, no és nostra, i també serà feina nostra que els Mossos tinguin més presència en el municipi. Grans inversions segurament no se'n faran. Sí que estudiarem el tema de la piscina, com ens comentava. L'avinguda Baix Llobregat a Can Sunyer també és una entrada troncal cap a Sant Andreu de la Barca del nostre barri de Can Sunyer. Doncs poden ser potser les obres que es puguin plantejar durant aquesta legislatura. Però tampoc preveiem una legislatura de grans obres i sí més de manteniment de tot el que tenim, que quan hem arribat a l'Ajuntament hi ha alguna cosa que ens hem trobat una miqueta amb falta de manteniment. A nivell de tresoreria està bastant bé. Això realment ens hem trobat un Ajuntament que té un deute important, això sempre ho hem dit, estem aproximadament sobre el milió d'euros de deute, i un Ajuntament tan petit com el nostre és una motxilla bastant important a arrossegar durant els propers anys, però també hem de dir que una de les primeres accions que hem fet
doncs ha sigut ja anar a parlar doncs, amb els bancs perquè sobretot els tipus d'interès que hi ha doncs, siguin adaptats a la nova normativa que hi ha, no? És a dir, que paguem uns interessos molt alts i nosaltres no estem disposats doncs, a pagar tants interessos, que els nostres castellvinencs visquin millor d'aquí 4 anys que ara, bàsicament és aquesta.